La Casa de la Cultura de Benimodo ha acollit una xerrada sobre ciberseguretat emmarcada en el programa d'itineraris d'inclusió social de la Mancomunitat de la Ribera Alta, una iniciativa que s'ha dut a terme també en altres poblacions i que, tot i que habitualment està dirigida a persones adultes en risc d'exclusió social, aquesta setmana s'estén als centres educatius. El programa d'itineraris d'inclusió social està dins de serveis socials de la Mancomunitat i es tracta de fer tant accions individuals com tutories individuals actualitzades per a fer un camí cap a la inclusió i, i adquirir una sèrie de ferramentes eh, per a la vida i, i ajudar-los pues, en moltes àrees eh, per a la plena inclusió. No solem convidar als, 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 als col·les ni res de tot això perquè treballem més en persones adultes, però, però és molt enriquedor no? eh, perquè així pues, també venen pares, xiquets i, i tota aquesta interacció que se fa eh, és molt important. La xerrada ha estat impartida per la periodista periodista i formadora especialitzada en ciberseguretat i competències digitals, Yolanda Corral, que col·labora amb el programa d'itineraris d'inclusió social i realitza tallers per a tot tipus de públic. La ciberseguretat és la gran descuidada i la gent no presta atenció fins que passa alguna cosa. I de forma preventiva és necessari arribar a tots els segments de la població per a poder explicar quines són les bones pràctiques d'utilitzar els dispositius, els comptes en internet, però també de parlar tots els riscos que n'hi ha en internet i totes les coses que són més roïnes i com els ciberdelinqüents intenten engañarnos. nos La resposta de l'alumnat de 5 6 de primària presentada a la xerrada ha sigut molt positiva amb molta interacció per part dels xiquets i xiquetes. Durant la sessió s'han tractat temes com les edats recomanades per a l'ús de determinades xarxes socials i videojocs, l'assetjament, la violència i la responsabilitat civil, penal i administrativa del que fem a internet. Les edats que han de tindre, que marquen les tecnològiques no? de l'edat d'ús per a poder utilitzar, quins són els riscos, quins són les coses que no s'estan fent bé, no per ells mateixos, sinó perquè n'hi ha gent amb les intencions que estan ahí a, la, no? a la caça i captura, per dir-ho d'alguna forma, de xiquets i reforcen sobretot el que pareix que és anècdota en un lloc que t'estan contant, desgraciadament no és tan anècdota, sinó que d'un lloc a un altre tu veus que se van repetint moltes coses que per a ells és un jiji-jaja, ja", no? com hem parlat no? de la violència que porten a, a vegades els videojocs. La segona part de la xerrada ha estat adreçada a persones que formen part dels itineraris d'inclusió social i també famílies i ciutadania en general. I als majors és prestem atenció als xiquets perquè això està passant i anem a eh, la part de les bones pràctiques i la part de, no, dels enganyos, que és el que estava previst en la, en la xerrada directament quan no venen els col·les, que ha sigut excepcionalment en algunes poblacions. El programa d'itineraris d'inclusió social de la Mancomunitat de la Ribera Alta està impulsat per la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i financiat pel Fons Social Europeu 2021-2027. Les xerrades també arribaran a altres poblacions com Beneixida, Antella, Gavarda, Tous, Benimuslem, Montserrat, Sumacàrcer i Massalabés.